prop de 180 tatuadors de més de 30 països diferents tenen cita el primer cap de setmana d'octubre a la Fira de Barcelona. La 17a Convenció Internacional de Tatuatge de Barcelona s'ha convertit en un referent per a aficionats i professionals d'aquest art. No es pot faltar, aquí no pots faltar. Si vols dedicar-t'hi això, tens que venir. Aprendre bastant, la veritat, una mica de les maneres de tatuar, màquines, tal, prendre una mica de nota del que hi ha per aquí. Entre els molts seminaris dirigits a professionals, destaca la presentació del projecte que duen a terme la Unió de Tatuadors i Anelladors Professionals i la Fundació per l'Educació Pública i la Formació sobre el Càncer. Té l'objectiu d'unificar i donar a conèixer tècniques hiperrealistes de tatuatges, pensat per reconstruir el mugró a dones afectades de càncer que han patit una mastectomia. Con las máquinas de tatuar que trabajamos y las agujas podemos conseguir volúmenes, podemos conseguir degradados, podemos conseguir sombras, que a lo mejor con otro tipo de máquinas o de técnicas no es posible conseguirla, es mucho mejor. Durant 3 dies, el pavelló número 2 de la fira s'omple d'activitats amb la intenció d'atraure tot tipus de públic. Pots vindre a veure com tatuen, quines tècniques tenen i tatuadors meravellosos, o pots vindre a divertir-te, acompanyar a la teva parella que es vol tatuar, o el teu amic, o el teu fill. Hi ha moltes activitats, tens inclús una zona que li diem tatuters, que pots començar a agafar una màquina de tatuatge i provar una miqueta a veure com és això de tatuar una pell sintètica. Amb varietat d'exposicions, desfilades, demostracions i espectacles, els organitzadors esperen rebre fins a 20.000 persones.